Hola, molt bon dia a tots. Calor, molta calor encara la que tenim cap a les comarques d'interior i ambient molt humit i bascós a les zones del litoral. La situació canvia lleugerament este cap de setmana amb unes temperatures ja no tan altes en zones d'interior. Aquí veiem les màximes de demà, d'ahir volem dir, de l'Associació Valenciana de Meteorologia, dades també de l'Agència Estatal de Meteorologia, que mostren com van arribar a Casas del Río a 44,7 graus ahir de màxima. Util arribar a 42. Casas del Río esta passada nit ha tingut una mínima de 17, situada a la fons de la vall del riu Cabriol, amb una diferència de temperatura de 27 graus entre la mínima i la màxima. Destacable. Cap al litoral han vist que les màximes es mantenen entre els 29 i els 32 graus i no canviaran massa el cap de setmana. La situació d'avisos que tenim en el dia d'avui, encara avisos taronja i nivell roig cap a la zona sud, cap a la zona d'Andalusia i sud de Castella-La Manxa. Nosaltres encara avís groc a la zona interior de València i demà observen que ja nosaltres ja no estarem en avisos pel que fa a temperatures, estarem en zona verda, tot i que farà calor, però serà ja la calor, podem dir més normal, però amb un ambient més humit i més bascós que continuarà, però ja les temperatures per damunt de 40 graus no les registrarem a les zones d'interior. Aquí veiem les imatges del dia d'avui, perquè avui el canvi era que hi havia més humitat, més núvols baixos i un ambient més bascós, tornem a insistir, amb molta nuvolositat que ha tapat el cel i encara ho tapava a molts punts, sobretot del nord de València i de Castelló. En este cas, vistos els núvols des de dalt, el mar de núvols que es podia fotografiar en el dia d'avui des de la Font Roja. Fotografies espectaculars, molt de núvol baix, i ahir tingueren també alguna tempesta. Ahir va ploure a la zona nord d'Alacant, sud de València, comentaven que hi havia nuvolades que creixerien i de manera puntual van descarregar, van avançar molt ràpidament. Aquí veiem l'evolució en la jornada de demà, d'ahir, volem dir en este cas, i observen com entraven les nuvolades des de la zona centre de la península i a poc a l'arribar a la zona interior d'Alacant, aquí el veiem, van formar aquestes tempestes que van descarregar molt ràpidament, molts ratxes de vent, i van provocar també canvis pel que fa a la pressió atmosfèrica i canvis destacables de temperatura. Aquestes són imatges d'avui. Observen tot el núvol baix que tenim al Mediterrani i aquestes d'ací són les noves nuvolades que estan creixent, que són les que al llarg de la vesprada poden deixar de nou algun ruixat o alguna tempesta, avui ja més probables cap a la meitat nord. De fet, ahir van tindre algun fenomen curiós i significatiu. Ara veurem primer les dades de precipitació d'ahir. Van arribar a la zona de Montesa, Xàtiva, Canals, entre 1 litre i 2 litres per metre quadrat. I el més notable és que va provocar canvis pel que fa a temperatura i també a la humitat sobtadament. De fet, en un observatori de l'Associació Valenciana de Meteorologia, ahir de vesprada, i molts observatoris també en punts de la Vall d'Albaida, de la Marina Alta, van notar que al voltant de les 7 de la vesprada van passar de 27 graus a 38. La temperatura va pujar 10 graus en poc més de 15 minuts i després va baixar. I la humitat, en este cas, va baixar i després va tornar al valor que hi havia abans. Això és l'efecte d'aquesta nuvolada que va provocar un esclafit càlid, va deixar caure, en este cas, tota la massa d'aire que no emportava molta humitat i en aquest moment el que provoca és un recalfament i un ambient més sec en la zona exactament on és afectada per aquesta situació. De fet, en este cas, en diferents observatoris ho van notar i aquesta va ser un dels més destacables. Tornem a insistir, estació de l'Associació Valenciana de Meteorologia. En el dia d'avui podia tornar a registrar-se alguna situació pareguda, però en aquest cas més bé més probable la zona interior nord. Les mínimes de la passada nit, entre els 19 i els 20, en zones altes i de l'interior, molta calor encara, i mínimes a València, Alacant o Castelló, que no han baixat dels 24 i dels 25 graus. També al cim d'Aitana hem tingut una mínima de 25 graus. Molta calor encara, la massa d'aire càlida damunt de nosaltres, i les mínimes continuaran altes també el cap de setmana. No, no tenim canvis destacables pel que fa a les temperatures nocturnes. Les imatges de satèl·lit mostren, en aquest cas, tot el continent, com bàsicament el més destacable són aquest tipus de nuvolositat que creix a partir del migdia i que aquí la tenim. Avui la part més activa la tenim cap al sistema ibèric i és la que fregarà i provocarà alguna nuvolada i alguna tempesta local cap a l'interior de Castelló i de València. Mapa isobàric previst per a dissabte al migdia, poques novetats. En aquest cas tenim ací la península ibèrica, l'anticicló dels Açores que avança, però encara es manté aquesta baixa tèrmica que en este cas simplement és el reflexe del calfament que hi ha damunt de la península que provoca que la massa d'aire siga un poquet més inestable a partir del migdia i demà tornarà a passar. De fet, pel que fa a la probabilitat de precipitació demà i després demà, demà els mapes indiquen que és probable alguna pluja dèbil a la zona de Terol, interior de Castelló, també en punts del litoral de matí. Pel que fa a diumenge, tan sols creixement de núvols cap a zones de muntanya d'Albacete, també de Terol, i per tant, disminuís la probabilitat d'alguna gota. Esta vesprada i demà són probables algun ruixat, com va passar ahir, o alguna tempesta més bé en les zones d'interior. I pel que fa a les temperatures, farà més calor, farà menys, demà baixen les temperatures en les zones d'interior, cap al litoral no canviarà. I observen diumenge. Diumenge les màximes tornaran a pujar lleugerament, però serà un canvi poc notable. Per tant, poques novetats pel que fa a temperatura en el litoral, però a l'interior
Observen, hem triat dos observatoris, un l'observatori d'Utiel i un altre l'observatori de València, per veure la previsió dels pròxims dies. Pel que fa a les màximes d'Utiel, les temperatures que ahir van arribar, a valors que de nou van superar els 39-40 graus, esperem una baixada notable els pròxims dies, valors que quedaran ja al voltant, en aquest cas, de nou dels 34-33 graus, fins i tot després baixarien més. Encara es mantenen per damunt de la mitjana, però ja no tindrem aquests valors tan elevats. I pel que fa a un observatori de litoral, com és la ciutat de València, aquestes són les màximes i les mínimes previstes. Pocs canvis, es mantindran entre els 29-31 graus, mínimes, de nou, entre els 22 i els 24 graus, humitat alta i, com ha fet més destacable, la basca que continuarà. Ho veiem els mapes de símbols. Demà de matí, un matí de nou gris amb núvols abundants, fins i tot el cel cobert en alguns punts del litoral de València i de Castelló. No descartem alguna gota, algun ruixat de matí cap al litoral nord, cap a la zona del Baix Maestrat, podria caure alguna precipitació. De vesprada, i si el sol, temperatures, tornem a insistir, que no canviaran al litoral i baixen lleugerament cap a la zona interior, i de vesprada, de nou la probabilitat d'alguna gota de les nuvolades que creixeran en les zones de Terol que podria afectar l'interior de Castelló. Els següents dies, diumenge, l'inici de la setmana que ve, menys probabilitat de precipitació, dia de sol, dia tranquil, farà un poquet més de calor diumenge respecte de dissabte i a curt o mitjà termini no s'observa una situació de precipitació que afecti el nostre territori. Per tant, de moment, estabilitat meteorològica i hi ha temperatures que es mantindrien sense canvis destacables. Acabem amb les imatges i fotografies que, recorden, es poden enviar al correu electrònic orache@tubemediterraneo.es. Moltíssimes gràcies per les seues imatges i que passen un molt bon cap de setmana.